La barra del cavallet, amb l'Aida i en Martí. Vale. Bé, bon dia, som un cop més a la barra del cavallet. Jo sóc en Martí Tuc. I jo sóc l'Aida Roans. Benvinguts un mes més. Benvinguts a la barra. Agafeu lloc, agafeu beguda, la que més us agradi. I prepareu-vos per escoltar, fent el que vulgueu. Bueno, què tal? Com es presenta? Què tal la setmana? Què tal el mes? Bé, sobretot he estat molt al cas de Doctor Who, que estan passant coses. Sí, hem estat xerrant sobre Doctor Who. Sí. Sí. Han passat cosetes. Sí. Ja... Quan estem gravant això, estem a queda una setmana pel final de temporada. Així que... A veure, per ara anem molt bé, però si no en Russell T. Davies pot passar qualsevol cosa. Sí, mai se sap. Sorpresa total. I jo també igual, en plan, sí, Doctor Who i poca cosa més. També a mi m'agrada molt Jurassic Park, i també estic i superherois i Marvel, i llavors també estic pendent de quan treguin la nova de Jurassic Park, i quan treguin la nova de Superman i dels Quatre Fantàstics. I també, vaig veure la dels Thunderbolts, també, que va ser molt guai. M'ho vaig passar molt bé. Jo encara la tinc pendent. Sí, la recomano moltíssim. O sigui, encara que no t'agradis Marvel, jo crec que pot gaudir igual. O sigui, potser ja perdes alguns detalls d'alguns personatges, però té un bon missatge i està fet amb gust. Llavors, per això la recomano. En fi. Bé, en l'àmbit de Tolkien, passem a les notícies. Aquest pes, la veritat és que no ha passat gaire res d'especial en els projectes dels que us havíem parlat l'altra vegada. No s'ha anunciat res gaire gros. Sí que fa unes setmanes va celebrar l'Estelcon. Per qui no ho sàpiga, és un esdeveniment que és com la celebració màxima que té la Societat Tolkien Espanyola. Cada any es celebra una, o sigui, fan a vegades diverses trobades, però aquesta és com la més gran, però hi pot anar qualsevol persona, o sigui, és oberta a tothom, sí que costa els seus diners. Crec que les activitats en general són gratis, l'únic que el que costa diners són l'estança i el menjar, que són com 4 dies, si no m'equivoco, i llavors sí que costa els seus diners, però jo no he anat mai, m'agradaria anar algun cop, perquè diuen que és molt guai. Però que és com la celebració màxima de lo tolkienià que hi ha aquí a la península, per dir-ho d'alguna forma. Això jo he vist imatges que han penjat als 2000 i tal, i es veu que està bé, com que hi ha molta gent fent cosplay i tal, i és maco. I fan xerrades, normalment els de Regreso a Hobbiton fan un programa en directe, fan activitats, sí, sempre, òbviament, activitats relacionades amb obres de Tolkien, o a vegades també simplement al lloc on estiguin fan un passeig, o fan lectures, a vegades venen convidats així especials. L'any passat crec que va ser l'any passat, van venir els actors de doblatge de les pel·lis en castellà, del Boromir i la Eowyn, per exemple. Sí, també quan el Pepe Medavilla estava viu va anar algun cop també i va fer lectura, i això hagués sigut tan guai haver-ho viscut, la veritat. Sí. I no sé, i què més tenim? És una xorrada. Sí, com a anècdota, ara fa unes setmanes, un mes, potser més d'un mes, que hi va haver la gran apagada
Doncs es veu que en Viggo Mortensen, que interpreta l'Aragorn a les pel·lícules d'en Peter Jackson, estava a Sants, a l'estació de Sants, allà parat que no podia, havia d'agafar un tren però no el podia agafar i no sé, es veu que el van entrevistar i tot i es veia com molt... No sé, em va agradar perquè es veia que era com una persona molt que entenia la situació i podia percebre que la gent estava potser més tranquil·la donada la situació excepcional. També ell mateix entenia que que tenia molta sort de tenir algun lloc on anar a dormir a Barcelona, els seus sogres o no sé. Bueno, és que ell viu al Maresme. Sí, no sé on, però sé que viu al Maresme. O sigui, és curiós. Viggo Mortensen viu al Maresme. I per això suposo que tenia fàcil. Suposo que havia de fer un viatge pel que sigui, no? Però sí, jo tinc alguna anècdota d'algun amic que se l'ha trobat treballant, però he anat allà. Que viu per aquí, sí. Curiós. Sí, això. No sé, sí. I curiós trobar-se que estigués allà. Sí, i li van fer entrevistes per, crec que més d'un diari o ràdio li va fer entrevista. Algú conegut, famós, que estigués per allà. Bueno, i pues, això ja està. De notícies no tenim gaire cosa més. Llavors, avui de què parlarem? Quin és el tema d'avui? Avui hem vingut a parlar del nostre gran amic, en Sauron. Que creiem que és un personatge que segurament el coneixereu més si heu vist o llegit El Senyor dels Anells, però que El Senyor dels Anells, com que el Sauron que se'ns presenta és com molt... no sé, molt... Eteri, diria, com... Bueno, eteri no, però com... Quasi una abstracció del mal, però que no és del tot així, no? Però quasi que arriba a aquest punt perquè no surt mai físicament en ninguna escena. És una presència. El dolent. El dolent i ja està, com que no està gaire més... És a dir, els seus motius no estan gaire més desenvolupats que això. Però sí que amb coses anteriors del Silmarillion, per exemple, sí que com que se'ns explica una mica més els seus principis, quins eren els seus motius per fer el que vol fer. Sí, clar. El Senyor dels Anells, per la gent que només va llegir El Senyor dels Anells, pues era el dolent màxim, estava en una torre, no sortia mai perquè estava així potxito també perquè no té l'anell. I ja està. Sí que com es dona a entendre que hi ha un passat, però tampoc hi ha molt més. Però clar, quan llegeixes el Silmarillion i totes les altres obres sobre tota la història de la Terra Mitjana i tot això, doncs descobreixes que Sauron tenia molta més cosa. Sí, que era un personatge amb cara i ulls i que va fer accions concretes contra molta gent, va interactuar de diferents formes amb diferents personatges, que no era només el malo en la torre. Saps com? El hombre del castillo. No sé com dir-ho. Llavors... Tornem al principi, perquè en Sauron originalment era com... Era un maia, que el podríem comparar amb un àngel, potser, més o menys. A mi m'agrada... Sí, clar. A mi m'agrada dir que és com una espècie de semideu o déu menor, com... Perquè com són la mateixa espècie que els... Sí, són la mateixa espècie però com inferiors, clar. Sí. Sí, és comparable l'espècie a en Gandalf i a Saruman, són de la mateixa espècie que en Sauron. En Sauron, bé,
això que has dit d'en Gandalf, com que en Gandalf i en Saruman van ser enviats com per quan en Sauron ja estava com fent coses dolentes, se'ls va enviar com Per per equilibrar una mica les coses. Sí. Exacte. Però amb Saruman van passar coses i en Gandalf doncs va seguir això. Després hem de comentar una cosa que està relacionada amb en Saruman, però, bueno, continuem amb la vida, o sigui, l'origen i la vida d'en Sauron. Sí. Llavors, com el Sauron era... O sigui, igual que totes les criatures de la Terra Mitjana, igual que el Gandalf, el Sauron era una criatura del bé en un principi. I bueno, pots explicar com es deia i amb qui se'l solia trobar? De fet, el seu nom original era Myron, que com a Maiar era com súbdit del Valar Aule, que era el ferrer dins els Valar. Era un dels Maiars més poderosos i dins d'aquests que estaven per sota d'Aule era el més poderós, i d'ell en van prendre moltes coses de forja i d'artesania, que com sabem llavors les va... Es va relacionar... Sí. De fet el tinc allà. I el que està dient, curiosament, un altre Maiar que va acabar corromput va ser en Saruman, que també era un Maiar d'Aule, que també era deixeble d'Aule, per dir-ho d'alguna forma. Però aquest Maiar, o sigui, en Sauron, com es diu? Myron? Sí, Myron, sí. Myron va acabar sent corromput per en Melkor i va acabar sent el seu lloctinent. Sí. Explica una mica més d'ell. Bé, això és el seu lloctinent a la fortalesa d'Angband, que era com la plaça forta d'en Morgoth. Bé, ara aquí entrarem a parlar a les aventures de les parts del Silmarillion on pren part en Sauron. A la primera forma que pren en Sauron en els manuscrits d'en Tolkien és en Tevildo. Sí, no és... a veure, el del Tevildo és la primera forma, però és la primera forma conceptual. Sí. Canònicament no és mai en Tevildo, però en la ment d'en Tolkien, quan va estar creant els personatges de l'època del Silmarillion, el Tevildo era el que seria després Sauron. Sí. I qui era Tevildo? Perquè té tela. Sí. Era el rei dels gats. El rei de... Era un gat gegant que tenia un munt de gats al seu poder i que els utilitzava sota les ordres de Morgoth, els utilitzava per lluitar contra els elfs i fotre'ls, bàsicament. Com podem deduir, a en Tolkien no li agradaven gaire els gats. Eren els gossos. I de fet aquí està, jo crec que és la teoria que tinc jo, suposo que té sentit, que a la història de Beren Lúthien hi ha el gos Huan, llavors per això existeix en Tevildo, perquè és com la contraposició del gos al gat, que és el dolent. Llavors per això segurament va ficar un gat com a enemic dels... De fet, ara que he estat llegint la història de la Terra Mitjana, que hi ha els textos comentats pel Christopher, el fill d'en Tolkien, que diu això, que segurament aquesta contraposició era totalment volguda. Bueno,
Sí, aquesta història tampoc té molt més. És simplement que acaba, crec que, si no m'equivoco, a veure, recordo la història, Beren acaba capturat per Morgoth i el fica després com a treballar a les cuines d'Antevildo i queda allà esclavitzat fins que arriba la Lúthien amb el Hugon i el salven. Llavors també derroten, no me'n recordo, bueno, el Hugon com és un gos superpoderós, és el gos de Valar, és el gos, era el gos de, el perro, com era? El gos de Valinor. Em sembla molt curiós, així no té gaire a veure, em surt una mica del off-topic, però que hi hagi un gos és curiós, sí, és com... És curiós, perquè de fet em va xocar molt llegint perquè jo he llegit tota la història aquesta de Tevildo és perquè he llegit el llibre de Beren i Lúthien, que és també com un recopilatori semblant a aquests de la història de Terra Mitjana, però concret de Beren i Lúthien, que parla sobre... O sigui, que explica que els gossos són el que van crear primer els Valar i després... O sigui, bueno, els Valar... Sí, en realitat no és Valar. El que van crear primer i els llops són descendents com de formacions d'aquestes malignes dels gossos. O sigui, que és al revés que a la història real, que és com que els gossos surten dels... Que és curiós, però bueno, no té res a veure, però fa com... És que la història original de Beren i Lúthien és com curiosa. A mi també això no té gaire res a veure, però em fa molta gràcia que en aquesta primera versió, com que en Beren agafa un ganivet de les cuines d'Antevildo i llavors quan va amb en Morgoth és el que fa servir per agafar les joies de un ganivet completament aleatori, després Tolkien li dona tot el transfons del ganivet, que té molt més sentit que sigui un ganivet com supercurrat i que sigui super... La hòstia, que tallava el ferro com si fos fusta o alguna cosa així, no? Algo així. És com que... No sé, és curiós aquesta primera versió que tot és com... No sé, tenir un gat com a dolent, agafar un ganivet qualsevol de la cuina, és com tot molt... Això quasi bé que fa riure, però llavors ho va evolucionant i tot acaba tenint més seriositat i al final fins i tot acabes connectant en Sauron amb el Senyor dels Anells. Sí, perquè això ho va escriure, si no m'equivoco, aquesta versió és anterior fins i tot al Hobbit, si no m'equivoco. Sí. I llavors, clar, són els primers esbossos del que seria tot després i per això suposo que també era com molt més naïf, per dir-ho d'alguna forma. Com que no acabava de ser... Que després s'ho va prendre en sèrio i va dir, vinga, va, li dono més voltes, li dono com un sentit més profund a tot, però a mi, per mi té cert encant, perquè és com molt conte de fades. Hi ha parts, sí, no sé, com em sembla més entranyable. I té com una espècie, no sé com dir-ho, és com molt sinestèsic el que diré, però té com una textura com més calentona, com una espècie de manta vella que sí, com una manta d'aquesta, sí, una manta que t'abriga, però així com vella, que no està, que té molts anys, és una mica rugosa, però et fa sentir escalfat. Aquesta és la sensació que em vaig tenir llegint aquesta primera història. Sí, és com... No sé, també com a la primera versió, entre moltes cometes, del Silmarillion, perquè quasi no té res a veure amb el Silmarillion, que són els Lost Tales, els contes perduts, que tenen també com aquesta sensació, com que hi ha moltes referències, com ara hi ha com un refugi del joc perdut, que és com tot un desig de tornar a la infantesa i a una cosa molt, molt confortable, que penso que s'assembla més amb aquesta versió de Beren i Lúthien.
I clar, llavors ho compares amb el Silmarillion publicat i no... totalment diferent. El Silmarillion és tot batalles i guerra. Sí. Tot i així, la història de Beren i Lúthien és el que més conserva aquesta essència dins del Silmarillion. Sí. Que, doncs, enllaçant-ho, parlem de la història que hi ha després, en plan, com evoluciona aquesta història, i Antevildo es converteix en Sauron, no com el coneixem als Senyor dels Anells, però sí com el lloctinent aquest que estàvem parlant, de Melkor. Sí. Sí que en aquesta etapa en Sauron se'l coneixia com a Tu o com a Sur. Sur és com el coneixien els gnoms, que és com el nom original que tenien els Noldor, que és curiós que connectem els noms més amb nans, per exemple, i ell aquí els feia servir com a elfs. Sí. Però sí que això és bàsicament el nom. A la pràctica ja era el Sauron com el coneixem actualment. I si no m'equivoco, quan era Zu-Sur, és que no tinc molt clar la cronologia, però estava a la illa aquella de Tol Sirion. Tol Sirion. Sí. Primer era com territori dels elfs, i llavors durant la Nirna de Zarnoedia, potser? Sí. Durant la recuperen territori, perquè és la llama súbita, i llavors es queda a la illa, i és quan Sauron ocupa la torre aquella de vigilància que tenien i es converteix... No sé si abans o després, en algun moment aquella illa es va dir tenia la fortalesa de Minas Tirith. Sí. perquè Minas Tirith és la torre vigilant i llavors pot haver-hi més d'una Minas Tirith, perquè si té un significat tan literal pot haver-hi dos que estiguin igual. No passa res. És curiós quan veig. I llavors aquí és on s'estableix Sauron, perquè la illa de Tol Sirion està col·locada entre dues serralades que passa un riu. Sí, per sobre de la serralada, com també hi ha territori elf, però està molt més exposat a Angband, i per sota és on està tot Doriath i on està Nargothrond, i també està la costa i la part aquesta oest de Beleriand. La part est, on estan els rius i tal. Llavors és com un punt clau molt estratègic per accedir a tota aquesta zona. Llavors, per això suposo que col·locar una persona que tingui tanta importància allà. I en aquell moment, quan Sauron està col·locat allà, té un nom. O sigui, a part de Zu, també se'l coneix com a el mestre dels licàntrops o alguna cosa així, com l'amo dels licàntrops. Gortagur? No. Sí. Sí? Pot ser. Jo dic que era algo com homes llops. Sí, els licàntrops, sí. Que això també seria en tràfic en una altra movida, perquè també el concepte dels licàntrops al Senyor dels Anells és curiós. Sí. Però sí, que Sauron era l'amo dels licàntrops, era com se'l coneixia en aquell moment com el mestre dels licàntrops, cosa que és curiosa, perquè primer era el rei dels gats i ara és dels licàntrops. Sí. I sent el dels licàntrops també suposo que també crea aquesta dualitat enemic, en plan, entre el Huan i els licàntrops, perquè el Huan és un gos i els licàntrops són com llops salvatges, llavors potser és una mica d'aquesta... No és la mateixa... Amb el Juan hi havia la... que es deia que només el podia matar el més poderós dels llops. Exacte. I en Sauron... Que eren Sauron. Sí, és veritat. S'havia oblidat aquesta... Era una profecia, també. Deien que parlaria 2 o 3 cops o alguna cosa així, i que només el podria matar el llop més
més poderós o alguna cosa així. Sí. I llavors, durant la història de Beren i Lúthien, en les seves aventures i desventures, després que el Beren accepti el repte que li fiquen... Ai, merda, com es deia? Anava a dir Thranduil, però és... Thingol. El Thingol. Quan en Thingol li fa com el repte aquest, en plan, no et cases amb la meva filla fins que no tinguis un Silmarillion. En plan, mai el tindràs, però ell diu, vinga, per uns collons ho faig. Llavors aconsegueix convèncer un grup d'elfs per anar a entrar dins de la fortalesa d'Angband i allà és quan els captura Sauron. Sí. I els interroga i tal. I crec que, si no m'equivoco, estan com disfressats d'orc, però ells els pot veure. Així és com els capturen i allà els interroguen i moren tots menys en Beren. Sí. Si no m'equivoco. Sí. Llavors és quan arriba la Lúthien amb en Huan i Sauron és derrotat per en Huan. És bastant loco, si ho penses. O sigui que era poderós, però tampoc era tant... Bueno, suposo que quan un Maiar es fica en un cos encarnat, d'alguna forma està una mica lligat en aquestes formes que té, encara que després pugui destransformar-se, com segueix tenint aquesta debilitat, per dir-ho d'alguna forma. I llavors aquí és derrotat. És bastant humillant, sincerament. No sé. Aquí diries quan en Morgoth cau, ell com que queda una mica fora del que no té cap cos i queda una mica en l'aire i passa uns quants anys sense aparèixer. Però, bueno, clar, és que jo tot el que recordo potser no ho he tret de cap llibre, però em sona que s'intenta redimir d'alguna forma en Sauron. Sí que en Sauron com que vol com separar-se del Morgoth i de les idees que tenia en Morgoth. Com que en Morgoth el que vol és controlar o destruir la Terra Mitjana, però en Sauron com que vol dominar el pensament de les criatures de la Terra Mitjana, però el que em sembla curiós és que el que vol és fer-los creure que el que ell vol és pel seu propi benefici, pel benefici de les criatures. Clar, o sigui, d'alguna forma té una bona intenció que és... No té una bona intenció, però és com que vol que tothom tingui els seus ideals. Perquè d'alguna forma sí que vol cuidar la Terra Mitjana, però de la forma en la que ell vol, i llavors per fer-ho ha de controlar les criatures. Sí. I llavors, com controla les criatures? Clar, ell el que fa forjar els anells. Però per això necessita l'ajuda d'una persona que és, bueno, de fet dels... O sigui, és una persona en concret, però necessita l'ajuda dels elfs, que són els mestres artesanals per excel·lència de la Terra Mitjana. I en concret els d'Eregion. Eregion? No sé com es pronuncia. A veure, si ho assenyalo bé. Aquí. Sí. Sí. Els que viuen allà. Que són allà és on es va reunir un grup d'elfs per fer la seva ciutat. Sí. Si no m'equivoco, la va fundar Celebrimbor en persona? No ho tinc clar. Però bueno, que és on vivia ell. Sí. Ja està. I llavors allà es va fer com... Era com un... A part que tenien molta relació amb els nans de Moria, i és on van fer la... Estaven connectats directament amb els nans de Moria. De fet, van fer les portes. O sigui, Celebrimbor va fer les portes de Moria amb un nen, que no em recordo com es diu. El sabia, però ara mateix no me'n recordo. Verdad? Bueno.
és igual. Sí, es va fer molt col·lega amb un nan i van fer les portes de Moria amb un senyal com de col·laboració entre ells. Per això també està escrit, per això està escrit amb caràcters èlfics, o sigui, amb Tengwar. No és per qualsevol cosa. I llavors, per això Sauron va anar allà, que a part que Celebrimbor és descendent de Fëanor. Sí. Un famós artesà que va crear els Silmarils. Sí. Per això suposo que va acudir a ells. O sigui, a part que ell tenia coneixements de forja per ser el Balad Aule, o sigui, per ser un Destom Aule, pues van col·laborar ja junts i van crear els Anells de Poder. Espera. Pels elfs, 3. Sí. Que són els primers que fa. No. Els dels elfs són els últims que els fa aquell tret, sense l'ajuda de Sauron. Vale. Primer fan els altres. De fet, algo que es comenta poc és que primer fan molts anells de prova. O sigui, molts, no se sap quants, però hi ha anells de prova. En plan, hi ha anells que no són els anells de veritat. Sí. Hi ha anells que és com vaig a fer aquest anell de prova i per això en Gandalf no té tanta por de l'anell perquè es pensa que podria ser un d'aquests anells de prova. Vale. Perquè quan es troba l'anell de poder, o sigui, l'anell de Sauron, quan descobreix que en Bilbo tenia aquest anell, es pensa que, pensa i té l'esperança que podria ser un d'aquests anells. Perquè són anells que no tenen res, simplement et fan invisible, o tenen alguns poders randoms, però que no són... No és literalment com tot el poder del mal concentrat en un anell. I llavors... Té sentit, ara... Això no ho sabia, però sí que té sentit, perquè potser a vegades sembla... Si pots a pensar-te molt en com reacciona en Gandalf, que potser d'entrada no... Això no li dona importància, però per saber això potser té més sentit. És que a mi em sembla que està al principi del Senyor dels Anells que ho diuen. Sí, al llibre. A les pel·lis crec que no ho diuen directament. Però és que a mi em sembla perquè em va calar molt en plan, anda, com té sentit. I a part té sentit que si estàs fent uns anells superpoderosos, primer crees uns anells de prova. Sí. I llavors van crear aquests anells amb el propòsit que estàvem dient abans, que és controlar la terra, controlar les criatures que tinguin aquest anell en concret. I llavors, va haver-hi la guerra aquesta d'Eriador. Primer en Sauron se'n va anar a Mordor. Sí. A forjar el seu anell en secret, que és un anell que estava lligat als anells que havia creat amb Celebrimbor per controlar totes les persones que tinguessin aquells anells. Sí. A mi això el que em sembla interessant és com del que havíem parlat, de que com que, clar, no és simplement els hi porta l'anell i ja està, sinó que els ha de convèncer i com que té tot aquest missatge que des del seu punt de vista és bo i és positiu i per això és capaç de convèncer a les altres races perquè es posin els anells quan en realitat el que busca és... Sí, i a part els anells aquests, o sigui, com que el poder que tenen és fer-te immortal, en plan, et quedes amb l'estat amb el que tens l'anell quan te'l fiques. Sí. Llavors, com que et quedes amb aquest estat, és com molt tentador perquè està aprofitant la temptació dels humans, la temptació última, que és el que tota la història de la segona tota la segona edat de la Terra Mitjana, que tota la història que té a veure amb els humans és que els humans volen immortalitat o volen viure més temps. I llavors en Sauron els dona els anells amb aquesta promesa i per això aconsegueix que se'ls fiquin els 9
humans, els nous, bueno, que diuen que són reis i mags i no sé què. I així aconsegueix els seus lloctinents. I amb els nans li surt malament. Li surt molt malament, però bueno. Sí, perquè si no m'equivoco en Thorin, el Hobbit, porta un dels 7 anells. No, crec que no el porta, però crec que en Gandalf tenia l'anell del seu pare. Sí, això sí. Sí. O sigui que era un dels anells d'en Sauron. O sigui, era un d'aquells anells que en Sauron va donar a les 7 cases dels... De fet, crec que és l'anell de Durin, si no m'equivoco, perquè li va donar una a cada casa, crec. Si tenien 7 cases, doncs va donar una a cada casa. Sí. Que de fet, ara que ho penso... O sigui, és com... Bueno, ho vaig escoltar en un podcast l'altre dia, és com estrany, que és que els anells afecten de forma molt concreta als nans i afecten d'una forma molt diferent als humans. Sí. Llavors, això és algo que a vegades que sembla que d'alguna forma es diu que els anells van ser fets com tots en general, però després d'alguna forma és possible que fossin creats uns 9 i uns 7 de forma diferent, saps? Com que no fossin els mateixos anells. Sí. No sé. I que això, de fet... Sí, digues. Jo diria que sí, però amb això potser per convèncer cada raça va donar els poders a cada tipus d'anell que més desitjava cada una de les races. És que no recordo, o sigui... No recordo si els anells eren fets especialment per cada raça o eren pels elfs, però sí que és curiós això. Perquè, encara que volgués afectar els nans, li surt malament perquè els nans no són corromputs pels anells. Sí que són corromputs, però l'únic que els fa és ser molt codiciosos. Ser absurdament codiciosos, però ja està. És l'únic que els hi fa. No es tornen, no sucumbeixen com a la immortalitat ni res, simplement es tornen. I per culpa d'això, Moria se'n va a la merda. Moria acaba perquè Durin, no sé quin Durin és. És Durin IV? Durin III? És possible que sigui Durin III. És el que viu, bueno, sé, es caven massa fons i desperten un Balrog. I ja està. I això és per culpa de la cobdícia dels anells de Sauron. Llavors, clar, no els afecta directament, no els subjuguen sota el poder de Sauron, però sí que els fa com cometre coses que potser no farien de normal. Sí. Potser, de fet, no és el que volia, però d'alguna forma, mira, es treu uns enemics de sobre. D'alguna forma. I, en fi, no sé, què més. Seguim amb la història. Sauron vol recuperar els seus anells, va a buscar en Celebrimbor, crec que es preveu que d'alguna forma això està anant malament, crea els 3 anells extras, els hi dona la Galadriel i el Gil-galad, i llavors quan arriba en Sauron hi ha la guerra d'Eriador, arrasa tot. Per això, a les pel·lis, de fet, es veu un moment que hi ha unes ruïnes mentre van caminant d'una ciutat de fons. Això són ruïnes d'Eriador. No se sap si són la intenció és que fos la ciutat d'Eregion, no sé com es pronuncia, de la ciutat o d'esta, però bueno, que això és on estava Celebrimbor, i llavors va ser destruït per Sauron i va utilitzar Celebrimbor despullat com a estendard, clavat en una estaca o alguna cosa així. Bastant loco. Sí. Hòstia. I jo crec que per això hi ha molts fanarts i fanfics sobre en Celebrimbor i en Sauron
com liats. Vale. Jo he vist alguns i és com curiós. Sí, perquè, se'ns ha oblidat. En aquest moment, quan Sauron vol fer els anells de poder, no és Sauron com a tal. Pren la forma d'Anatar, que és com... que és dins el cos d'un elf. Suposo per quan arriba a Eregion, que no el trobin com un estrany. I Anatar, bàsicament el que vol dir és senyor dels regals. Sí. I per això, d'alguna forma, suposo que els elfs acaben caient més fàcilment en la col·laboració aquesta amb en Sauron, perquè es presenta com un enviat dels Valar. Bueno, no sé si és un enviat dels Valar, però es presenta com algú vell físicament i com solemne i com us vinc a ajudar. Anem a fer aquesta bona obra, la Terra Mitjana ho necessita. Bàsicament. Després d'això se'n va cap a Númenor. Primer és derrotat per... primer hi ha tota la guerra aquesta, els elfs de Gil-galad, tota la part aquesta de Lindon, els elfs de Lindon demanen ajuda, si no m'equivoco demanen ajuda, potser venen per si sols, però que venen els de Númenor, el derroten, i llavors, que són els Tar Palantir, crec, qui governa en aquell moment, i llavors després, quan Ar-Pharazôn governa Númenor, si no m'equivoco, em sona molt, que és com, soc el puto amo i llavors vaig i derroto en Sauron i me l'emporto com a presoner. Sí. És algo així, no? Sí, no m'ho recordo. És que aquesta part del Silmarillion m'agrada molt, de la caiguda de Númenor. M'agrada que l'Ar-Pharazôn es creu el puto amo i com que té el desig d'alguna cosa més, i en Sauron com que se n'aprofita d'això i el convenç per fer algunes coses que... El manipula de forma loca, en plan... A veure, en Pharazôn ja estava una mica... Sí, tenia com idees així com més radicals, més en contra dels elfs, més en contra dels Valar, llavors, tot i que... És que... No sé per què, però... No et dona com vibes, paral·lelisme amb el que està passant una mica als Estats Units? No és el mateix, no? Però em dona com l'auge de l'extrema dreta als Estats Units ara mateix em dona moltes vibes de Númenor. De Númenor com els seus últims dies, és com... Em dona com una vibra semblant. Que si hi existís un Sauron i Donald Trump li donés per anar a derrotar-lo, acabaria sucumbint al poder d'en Sauron. O sigui, ho veig claríssim. Bàsicament això. Sauron, ara no recordo si això arriba al Silmarillion publicat, però llegint algun manuscrit anterior, com que s'acaba construint un temple a Morgoth a Númenor. És bastant loco. Sí, com que en Sauron està per allà. Sí, arriba a manipular tant els númenoreans que aconsegueix que facin un temple a Númenor. O sigui, un temple a Morgoth. Sí. Que de fet és l'única... Sí, digues, però... Jo ja anava a seguir, no sé si... No, jo volia dir, volia ressaltar que és curiós perquè és l'única referència explícita a una religió que existeix en l'obra de Tolkien. Sí. Tot i que existeixen els Valar, que són com déus, i se sap que existeix Eru, no hi ha una religió com a tal, a part de les 4 tradicions religioses que tenen a Númenor, amb el Medentharma i tal, tenen com 3 coses que són com mínimament religioses
però això és l'única... El del Sauron amb el temple Morgoth és l'única religió que és com, vale, és una religió, és un temple dedicat a adorar a Morgoth. I feien sacrificis humans, que és molt loco. Arriba a aquest punt és... Joder. Sí. I això m'agrada que no m'agrada. Trobo interessant en Sauron que va alimentant la supèrbia de l'Ar-Pharazôn i li va dient... Hi ha una cosa que li diu com que que per què creuen tant en els Valar si més enllà, més que una creença és com que els hi tenen por i comença a fer-li que es pregunti per què els hi tenen tanta por és a dir que els Valar els hi van regalar l'illa de Númenor i l'única raó per la qual segueixen creient és perquè tenen por de que els hi puguin destrossar l'illa i quedar-se sense illa. Clar, que és el que passa al final. Sí. I bueno, suposo que d'aquesta forma els convenç de que vagin a com a atacar els Valar mateixos. Que no acaba bé. No. Arriba l'Ar-Pharazôn a Valinor, li cau un llamp i a Númenor li cau el tsunami i ja està. Crec que és com... Sí, com... No, el que fa Eru és dir, doncs ara enfonso l'illa i a la vegada converteixo el món en esfèric. Sí. I el món es torna esfèric. Sí, super random. Però això a la vegada li surt malament en Sauron, perquè és quan perd el seu cos físic. Sí, clar, sí, queda enfonsat en Númenor, sí. Sí, tot i que d'alguna... O sigui, jo no ho sé, potser tu, que potser ho tens més fresc ara, la intenció d'en Sauron era literalment derrotar els déus o és treure's de sobre en Ar-Pharazôn i tots aquests? Jo ho veig més com treure's de sobre Ar-Pharazôn i Númenor. Vale. Potser, teoritzant així com que no té per què ser res. Potser era com, els envio ja perquè facin el seu i segurament acabin malament, però si triomfen, pues mira, pues vale. En plan, pues eso que me llevo. Sí, que no, però era, jo què sé, potser ho tenia així en el seu cap, no sé. Perquè això és el que acaba malament ell també, o sigui, mateix acaba morint al seu cos i llavors el seu esperit es trasllada a Barad-dûr i llavors ella llavors s'enfonsa a Númenor, Isildur i... no me'n recordo. Isildur, el seu pare Elendil i Anarion van cap a la Terra Mitjana, creen els regnes, i llavors hi ha la guerra de l'última aliança, que és quan... Sempre se'm fa com molt estrany la línia temporal en aquest moment, perquè és com Sauron, suposo que d'alguna forma s'està refent, no? Perquè els hi dona temps a crear tots uns regnes i ciutats i tal, saps? Mentre després de la derrota aquesta, però bueno, al final Sauron es recupera i els humans i els elfs ataquen a Barad-dûr en un setge que dura bastant. I la guerra de l'última aliança... Mor en Gil-galad, penso que mor allà. Sí, Gil-galad, Elendil i Anarion. De fet, crec que Elendil i Anarion, potser Gil-galad també, tots tres són amants de Sauron o potser... No sé. Sí,
perquè s'ha de destacar, perquè Sauron sempre estava a la seva torre. O sigui, perquè, clar, en aquell moment ha perdut el cos físic, llavors estava en aquesta armadura, però sí, és un esperit que ocupa una armadura per seguir interactuant amb el món físic, però bé, té l'anell, però està tancat en la seva torre. I llavors el setge dura no sé quant de temps, dura bastant, crec que eren 7 anys o alguna cosa així, dura molt. Llavors, en el final, el derroten. Jo crec que el derroten perquè, bueno, anaven a derrotar-lo igual, però ell surt a lluitar i per això moren en Arion i... Ai, joder, Elendil. I llavors és quan li tallen el dit i llavors en aquest moment torna a convertir... o sigui, és com que perd quasi tot el seu poder, però com que l'anell encara no es destrueix... Isildur... Bueno, és que, clar, en realitat no tenia per què saber que l'anell conservava tot el seu plan, gràcies a l'anell conservar Sauron seguiria viu, no? Però igualment, per culpa seva, doncs... I llavors segueix viu i se'n va a Dol Guldur, no? Dol Guldur? Dol Guldur. Sí. Bueno, hi ha tot el de... Angmar, o sigui, bueno, tot això és movides que tenen els nou esperits, els nous d'esto, els nou... no recordo, bueno. Tornant una mica enrere, en teoria Ar-Pharazôn va esdevenir un dels nous esperits. Sí? No. No? Sí, no, a mi em sembla que no. És que no recordo en quin moment dona els 9 anells, però crec que és després, crec. No sé, havia llegit, no sé, per internet, i era... Però clar, tenia tota aquesta... que en Sauron el va convèncer per anar a Valinor i tal, i al final acaba sent un súbdit d'en Sauron, és a dir, que l'acaba com enganyant 2 vegades. Hòstia, doncs no em sona. A mi no em sona això. Bueno, clar, potser una teoria, podria ser una teoria vàlida. Sí, una teoria boja, però sí. Perquè tampoc se sap exactament qui són els 9. O sigui, se sap que un era Camul l'Oriental i crec que no se sap ningú més. O sigui, se sap que eren numeroreans negres, que són els numeroreans aquests xungos que hi havia més endavant. O sigui, alguns eren numeroreans, hi havia reis, així obert, i mags. O sigui, bueno, hechiceros, en plan com... No són mags com a tal, però no són mags com en Gandalf, o sigui, com persones que feien màgia, d'alguna forma. Sí, no sé. Sí, clar, com que no se sap, doncs podria ser perfectament que d'alguna forma aconseguís que tingués un anell i al morir l'esperit també fes el mateix viatge que en... Que no sé, a mi no em sona, però podria ser perfectament. I vols que parlem de la sèrie ara o parlem quan acabem? Potser ara i així es podem comparar. Vale, ok. Bueno, doncs com segurament sabreu, existeix la sèrie dels Anells de Poder, que parla precisament d'aquesta època post guerra contra Morgoth, de la que hem estat parlant des de que Morgoth és derrotat fins la guerra de l'última aliança. Bueno, la sèrie en teoria ocuparà aquest espai. Jo crec que acabarà amb la guerra de l'última aliança. Jo crec i espero que també. Quedaria... Tindria sentit. Sí, tindria sentit. Perdó, tot això. Vale, doncs, a veure, la sèrie... Ai, no tinc les imatges al final. Bueno, és igual. Tu què penses? Què penses d'en Sauron? Bueno, expliquem en Sauron aquest o parlem, opinem? O les dues coses. Bueno, parla. Tu la tens més recent. Sí. Bé, sí, amb aquesta sèrie, amb en Sauron, crec que es prenen
forces llibertats. Sí que però sí que dins de les llibertats que es prenen, com que està força ben argumentat el que fan i s'agafen a coses que són canòniques i a partir d'aquí han construït el seu personatge. A la primera temporada vam conèixer en Halbrand, que el vam conèixer es va presentar com un humà que era com un descendent de reis del sud. És una decisió que jo la fa servir per enganyar la Galadriel i que l'ajudi a arribar on acaba arribant. A mi aquesta sèrie em va agradar, com que pensava al principi semblava que era un personatge més que s'havien inventat, però això es va acabar veient que era tot un engany que vaig pensar que era molt a l'estil d'en Sauron i no sé, a mi em va funcionar molt el gir al final de la temporada que es destapés com en Sauron. A veure, es veia venir, però sí que a mi també em va agradar el gir. Sí, em va agradar com la revelació, com estava feta i com... Sí que he de dir... Sí, jo crec... Sí, veient... Sí, amb els records que tinc... Sí, la vaig veure quan va sortir, no he revist més, però a mi em donava la sensació que en Sauron sí que volia, de fet, com oblidar-se de tot i retirar-se i simplement ser un humà normal. Sí, com, clar, perquè els orcs el traicionen i ell es queda en la merda i llavors, té l'oportunitat. De fet, clar, a la sèrie, en el primer capítol de la segona temporada, no? És el primer quan es veu com tota la història aquest d'en quan en Sauron, com es troba amb aquest home que li dona aquesta opció de ser bo, però igualment el mata, crec, bueno, no sé, o no l'ajuda o alguna cosa així. Però com li dona aquests tips, llavors jo crec que ell d'alguna forma sí que ho intenta. Com intenta ser bo, però que al final es veu corromput pel poder. És com... Sí, com ell d'alguna forma sent que ha de tornar... O sigui, quan es presenta aquesta oportunitat d'anar a Mordor, ell suposo que ell decideix com, vinga, va, doncs vaig a Mordor i recupero els orcs i torno a tenir el poder sobre ells. I aconsegueixo la meva venjança d'alguna forma. Sí. I em va agradar també el paral·lelisme que intentaven amb la Galadriel, com aquella frase que li diu com que vol transformar-la en una reina o una cosa així. I també penso que és molt impactant la imatge, com aquella visió que li dona en Sauron a través del reflex de l'aigua. Que imatge era molt guai. Era molt guai. Sí. Sí, hi ha molta gent que es va queixar, a mi m'agrada molt aquí. Sí, no. Sí, com suposo que d'alguna forma vol arrossegar la Galadriel amb ell. Sí. Perquè ella també és una... Sí, encara que la sèrie potser no acabi d'assemblar del tot, ella és una elfa molt poderosa, molt antiga, i que realment al tenir el seu suport sí que podria ajudar-lo. Llavors, a la segona temporada, sí que això comencen... Al principi el veiem com a Halbrand encara, quan el traeixen els orcs, i aquí arriba Sauron forma... Que sí, com un Venom així. Sí. Sí, com... Sí. Sí, que tens una seqüència extremadament allargada del Venom arrossegant-se per... Sí, és com... A veure, a mi em va agradar el fet que s'ensenyés que va estar molt de temps sent una massa fins que
va aconseguir com anar menjant coses per anar recuperant a poc el poder. Perquè crec que va haver-hi gent que no ho va entendre, això, perquè sí que es veu que cau en una cova, no? El líquid aquest negre, la seva sang, i llavors hi ha un flashback que es veu que han crescut totes les estalactites i estalagmites, han crescut, en plan, quan arriba a la cova no hi ha, i quan passa el temps i quan han crescut, i llavors ha passat molt de temps, o sigui, realment estava fotut i han estat un temps per recuperar-se. L'únic que sí que després, com es va arrossegant i va caient i no sé què, sí que em va donar com moltes vibes, suposo que va ser més visualment que temàticament, per dir-ho d'alguna forma, en Gollum, en plan com... La història una mica semblant a Gollum com en la merda i com a poc es va recuperant. Suposo que ho van fer a posta, perquè enganxis visualment, en plan com fessis com tu la relació. Bé, llavors, bueno, segueix. Sí. A partir d'aquí torna a prendre la forma d'en Halbrand i se'n va a Eregion a buscar en Celebrimbor. Bueno, sí, clar, això que estàs dient de la massa és com el passat. Sí. Llavors tornem al present de la sèrie, que és quan torna a Mordor, però l'expulsa, o sigui, veu que hi ha l'Adar governant, governant els orcs, i llavors ell com pensa una espècie d'estratègia estranya per recuperar el poder. Que és anar a recuperar els anells. Sí. O sigui, anar a fer els anells, de fet. Al principi com que li costa convèncer en Celebrimbor que el deixi entrar i li deixi seguir forjant. No recordo bé, penso que bàsicament és que es posa a ploure i vol refugi. Clar, no sé si suposo que ho provoca ell o no sé com. Jo vaig entendre que ho provocava ell, també. Sí. I llavors amb aquesta excusa es queda allà i aconsegueix que parlar amb Celebrimbor. Sí. I aquí és on fa la gran entrada, que penso que és una escena molt... Clar, narrativament i temàticament és molt forta, però també visualment penso que és molt ben trobada. Com que es fa fosc de sobte, llavors exploten els forns i com que de sobte surt ell una mica Jesucrist entremig dels núvols. Si no m'equivoco, visualment era com si fos l'ull de Sauron i sortint en l'ombra. Sí. Sí, perquè hi ha com una explosió de llum, o sigui, el forn tenia aquesta forma així com ovalada, i llavors hi ha l'explosió de llum i ell surt al centre fent com la forma de l'ull de Sauron, o sigui, com una mica avalat, no? Però sí que subtilment ja estan deixant caure. Sí. I arriba aquí en forma d'elf, amb la forma d'Anatar, que ja n'hem parlat. A mi aquesta part de la sèrie em va agradar molt, així, sincerament. Tot el que era Celebrimbor i Sauron, i com anaven interactuant entre ells, i com en Sauron l'anava corrompent i l'anava com enganyant. Em va agradar moltíssim, em va semblar com molt ben escrit i com molt de manipulador de manual, molt de manipulador, com molt tòxic tot, i em va agradar. I com també anava en Sauron, com que es fixa molt en aquella elfa que està també a les forges d'en Celebrimbor, i com que amb ella la van manipulant a ella, però al final manipular encara més en Celebrimbor. Sí. Crec que de fet ella es fica un anell, crec que es deia Mirdania, perquè tenia un nom bastant curiós. Crec que... No, ai, merda, ho vaig escoltar com la traducció del nom, però no recordo quin és. Es fica l'anell, llavors un anell d'aquests que estan fent, i llavors veu la verdadera forma d'en Sauron i es queda com flipant. Sí.
però aconsegueix manipular... No recordo com acaba la Mirdània, què li passava? Al final també em sembla increïble, és com que és tot això que mentre fora hi ha guerra i batalla, en Sauron té Celebrimbor tancat i ell com el té isolat i ell només va entrar en Sauron i li van sí, està tot bé, tu vés treballant, quan a fora estan passant coses. Sí, és quan hi ha tota aquesta... com que l'atrapen aquesta espècie de visió cíclica que ell descobreix, sí. Llavors la Mirdània... Com que en Sauron, quan és a fora, va dient que en Celebrimbor s'està tornant una mica boig, per quan surt tothom com que el mira una mica estrany i com que... no me'n recordo com ho fan visualment, però com que en Sauron fa veure que en Celebrimbor ha llançat a la Mirdània per la muralla cap a fora. És veritat! Sí. Però és veritat, me'n recordo, que era com... I a part era... Sí. A part, pobra Mirdània, en plan, que està completament manipulada. És veritat. Sí. Ai, era molt trist. Sí. I bueno, i llavors... Què passava aquí? Què passava aquí? Hi ha la batalla tota... Clar, perquè han vingut tots els orcs. Per què venien els orcs a Eriador? Hi havia una estratagema... Utilitzava algunes... No sé si era per atacar en Sauron o per fer alguna cosa... L'Adar estava atacant Eregion per algun motiu. Com si fos per en Sauron i que d'alguna manera en Sauron també es quedés allà esperant que vinguessin els orcs. Sí, perquè era com... El Sauron utilitzava algun... Sí, crec que... Ai, no recordo. Però és igual, com que d'alguna forma feia que anessin els orcs allà, llavors allà matava l'Adar i llavors recuperava el poder. Llavors també la corona, no recordo d'on sortia, però recupera la corona. Sí. I llavors és quan... Bueno, sí, matant a la... El de l'Adar em va fer molta pena perquè m'agradava molt l'Adar. Ai, és que era un personatge molt guai. O sigui, era com... Era tràgic, no? Com un elf així corromput, però que és mig dolent, però de veritat es preocupa pels orcs i els hi dona com un verdader propòsit i vol que estiguin bé de veritat els orcs. Això. També m'ha agradat que ens deixin veure això dels orcs, que en els llibres s'explica com que sí que són subordinats en Sauron, però com que l'odien molt i com que tenen les seves famílies i tal, que potser amb les pel·lícules d'en Peter Jackson el que entenem és com que són un exèrcit i ja està, i que estan d'acord sempre amb en Sauron i tal, però m'agrada que veiem aquesta part també. A mi m'agrada molt perquè crec que és algo que no... Suposo que crec que en Tolkien es va arribar a plantejar en algun moment, que és la moralitat que hi ha en tot plegat de que... Com que, clar, els orcs de fet també haurien de tenir algun... Haurien de ser redimibles, no haurien de ser redimibles, igual que Gollum. En plan, es mereixen tot el tracte aquest que tenen, de que són només dolents o no, en plan... I em va agradar que hi hagués com aquesta escalada, en plan que no fos tan blanc o negre tot plegat, sinó que els orcs també tinguessin el seu punt lluminós de... Tenen famílies, tenen fills, no són éssers crescuts del res, que simplement serveixen per lluitar. I això també, que a la sèrie que li tinguin com certa estima a l'Adar i que l'Adar se'ls estimi, doncs això és com... em va agradar. I llavors després ve en Sauron, i com que en Sauron realment és
com que és com que es veuen obligats a obeir-lo, no? D'alguna forma, com no poden resistir aquesta tantes... Sí, com que ja són éssers corromputs com a tal, com que no poden resistir aquesta això, sí, corrupció i l'han d'obeir. Penso que la mort de l'Adar sí que en aquest punt potser era fins i tot necessari, que ja havia tot el que havia de fer ja ho havia fet, i per on anem ara, hauríem d'anar ara, ja hauria de ser com en Sauron sol com a únic dolent. Sí, en realitat sí. O sigui, clar, si ho penses com tota la història que hi ha... Clar, si fos una sèrie aleatòria de fantasia, que no estigués adaptant res, doncs sí que seria com... Clar, potser l'Adar podria tenir alguna més a aportar. Però sabent el que està adaptant, doncs, encara que s'estiguin passant moltes coses pel forro, hi ha moltes altres que realment estan seguides. I aquesta és una... En plan, encara que l'Adar no existeixi, en aquest moment ja no aporta res. I no crec que hagués sigut compatible la filosofia de l'Adar amb la d'en Sauron, en plan que haguessin col·laborat en algun punt. Crec que no tenia gaire sentit com els estaven plantejant. Llavors sí, se li havien de treure a sobre. Tristament. Però bueno, jo tinc ganes de veure què fan amb en Sauron a la pròxima temporada. O sigui, jo crec que bueno, ha de forjar l'anell únic. Això pot ser guai, no sé. Creus que jo crec que el forjaran al primer capítol. El primer capítol de la tercera serà la forja de l'anell únic. Crec que tindria sentit. Perquè ja, pel que vaig... Bueno, ja ho vaig explicar a l'anterior, que segurament hi haurà un salt temporal. Segurament ja existirà l'anell únic o estarà com el forjarà en aquell moment. Perquè si no... No sé quan, perquè hi havia molta gent que creia que el forjaria al final de la segona temporada. Jo també ho creia, de fet, però no. Llavors, segurament ja tindrem Jo això ja ho he dit, que m'agrada molt la trama de la caiguda de Númenor i penso que ja és el que toca, penso que hi ha les peces... Sí, a veure... Ara estem... En teoria són 5 temporades, ¿vale? Però no sé si faran... Llavors, la primera és... la forja... Que la primera temporada en realitat tampoc era un moment tan concret, però la segona ja és la forja dels anells en si. Llavors, aquí en teoria hauria de ser... Jo no sé, no estic segura. Potser és la guerra d'Eriador, aquesta tercera temporada. Crec que ho vaig tuitejar i tu també em vas contestar, crec. En plan, que vam teoritzar com anirien les següents temporades. Molaria, sí que mola la part aquesta de Númenor, però no sé si la faran ja. Clar, això és que hi ha com moltes trames a la vegada. Clar, perquè a la tercera... Em fixo molt en Númenor perquè ja està tot... Penso que ja les peces ja estan al seu lloc perquè arribin Sauron. No sé que també s'han de fer altres trames que també... Clar, però llavors a la quarta ja podria acabar la sèrie perfectament. Sí. Clar, per això, és l'únic que em falla, saps? Com si fessin ja Númenor, la quarta temporada hauria de ser ja la guerra de l'última aliança, perquè si fan a la quarta la caiguda de Númenor, cau Númenor i la quarta temporada és fundar els regnes i la guerra de l'última aliança. Ja, no sé. Veritat, sí. No sé què tenen pensat. Clar, potser sí que per això pensava que potser la tercera s'allarga una mica més, fan la guerra d'Eriador, la tercera Númenor i la cinquena última aliança. Sí. Però sí. No sé, jo estic obert a veure què fan, qualsevol cosa que fan. És això també, a mi fins i tot quan la sèrie m'agrada molt i fins i tot quan fan coses que no són
estrictament canòniques, penso que com a sèrie penso que en general fan les coses molt bé, tinguin en compte l'obra original o no. Sí, estic d'acord. Sí, m'atrapa, sí. Em fa... No sé si és com una espècie de morbo o alguna cosa, en plan és com aquesta espècie de fanfic que s'està muntant, com m'atrapa, saps? És com... La història és diferent i d'alguna forma em fa enganxar-me en plan a veure què fan, saps? Com... Sí. I hi ha capítols que sí que són bastant dolents, però hi ha coses que és com, no, mira, està ben trobat, o... Clar, hi arriba un punt en què hi ha coses que divergen bastant del material original en el que està basat, i llavors és com, pues a veure, en plan, saps, no tinc ni idea de què faran. Tinc curiositat genuïna de saber. I com que això d'alguna forma manté el lligam amb Tolkien, pues és com, ai, a veure què estan fent, saps? No sé. Bé, penso que ara ja podem passar a parlar de... Després d'una hora i quart parlant de Silmarillion, podem posar-nos a parlar del Senyor dels Anells. Sí. Llavors, en Sauron... bueno, sí, passem al Senyor dels Anells, que en realitat potser podríem parlar del que passa mentre passa el Hobbit. També? Bueno, sí. És com superpuntual, però... Sí. Però tenim allà una petita aportació d'en Sauron. Sí. Aquí, bé, com ja hem dit, en Sauron se'n va fins a Dol Guldur en forma d'espectre, de fantasma, d'esperit, com per recuperar forces després de tot el que li ha passat i llavors tornar a atacar. Llavors, aquí, no sé com ho va plantejar Tolkien, però Gandalf desapareix durant una bona estona del Hobbit perquè va expulsar el Nigromant, que de fet crec que no saben què és Sauron. No. No ho saben en cap moment, oi? Que en part té la seva gràcia, perquè és com... Bueno, sí. I el de Sauron a Dol Guldur és el motiu per al qual el bosc es va com tornant més xungo, es va corrompent. En principi era el bosc verd o el gran bosc verd o alguna cosa així. I per això es converteix en el bosc fosc. No? Bueno, Mirkwood, que no sé... A veure, ensenyar-ho aquí. Aquí està Dol Guldur i això és el bosc. M'agrada com aquesta secció és com que això de que hi ha un esperit en un castell i tal, és com que encaixa molt bé en el to més infantil que té el Hobbit. Sí, i a part li diuen... Com una mica de por, però per nens petits. I a part, com el nom del Nigromant, saps? O sigui, el Sauron, com que no saben que és en Sauron, i és com una espècie d'esperit que també té els... Bueno, no sé. Li diuen el Nigromant, i per això també encaixa dins d'aquest to més juvenil i infantil, saps? Que no és com... No és tan un mal tan absolut, una criatura tan maligna, sinó que és com un mag que fa màgia xunga. Dolenta. Sí. També m'agrada que és com una retcon que ho va connectar amb en Sauron i tal com més tard. Va posar aquests detalls que connecten amb el Senyor dels Anells i amb el Silmarillion, com ja estava el Hobbit publicat, però coses així de més a més les va escriure més tard. També penso tot el que hi ha de que Erebor és com un punt clau que han de matar el drac abans que pugui anar-hi en Sauron per aliar-s'hi.
Mhm. Això passa als llibres o només de la pel·li? Els llibres... Bé, llibres s'afegeix als apèndixs, per exemple, també els contes inacabats. Sí, jo recordo els contes inacabats que hi ha el conte, en plan sí, contes inacabats. Hi ha tot el moment aquest en el que és en Gandalf explicant-los a la comunitat de l'Anell, a la companyia de l'Anell, els està explicant el seu punt de vista de la història del Hobbit, que és bastant graciós. Sí, sí. Però no recordo, o sigui, clar, que el que tinc més present és la peli. No recordo si el de Smaug i la muntanya solitària era en Sauron tenia alguna a veure en aquella batalla. O sigui, com el que els orcs haguessin anat allà hagués tingut alguna a veure o no. Jo no recordo. Clar, és això. En Gandalf ho arriba a dir fins a les pel·lícules que si arribés a tornar en Sauron, que allò seria un punt estratègic i que calia defensar-ho. Ah, vale, ok. Bé, també saber-ho. Sí, clar, recordo lo de les pel·lis perquè és com que si aconseguissin en Smaug i tal, pues, també seria com pues, un avantatge. Tenir un drac al teu favor està bé. Clar, és això, com que et llegeixes el Hobbit i és un llibre, una novel·la molt bona, però és per un públic infantil, juvenil, però vaig llegint més coses i et van afegint com aquesta importància de la muntanya, que no és només una aventureta, sinó que té una repercussió en tot l'univers. Això està guai. I bueno, mola que t'expliquin el d'en Gandalf quan desapareix. Sí. Que sigui per un motiu tan en plan com algo realment important. Sí. En fi, no sé. Bueno, llavors passem a expulsant el Nigromant, Sauron, i torna a Dol Guldur i el reconstrueixen perquè havia sigut destruït i allà pues, torna a recuperar els seus exèrcits, no sé què. Capturen en Gollum, interroguen i envia els 9 perquè recuperi l'anell. I ja no fa res més, no? Bueno, pues hi ha aquesta batalla mental en plan d'estratègies, en plan de... Bueno, tant dels Palantir i tal, com en Sauron manipula en Denethor, com en Sauron parla amb en Saruman, però com queda en un segon pla, no és tan... I... Sí, clar, això, sí, en realitat està guai. No. O sigui, fa l'aliança amb en Saruman, on Saruman també voldrà trair en Sauron, no? Quedar-se les seves coses. Perquè hi ha orcs que... O sigui, hi ha alguns orcs, molts orcs, bueno, alguns quants, que són d'en Sauron, que li envien. I després hi ha el del Palantir amb en Denethor, que li fa... El manipula perquè es deprimeixi i no vulgui... O sigui, perquè es retiri, no? Perquè perdin la batalla, bàsicament. I després hi ha tot el joc mental aquest que tenen... No recordo com era el llibre. O sigui, recordo el de la peli, però no recordo el llibre, però el joc de mental d'enviem aquest exèrcit a les portes de Mordor per fer creure que tenim l'anell. Com... Sí. Que és com... També com per distreure'l i que Frodo i en Sam arribin a... Sí, crec que això és a les pel·lis. Si a les pel·lis segur que és el de... Fem creure que tenim l'anell i fiquem l'exèrcit allà perquè buidi tot Mordor i puguin passar els Frodo i en Sam. Però el llibre crec que era diferent, però no me'n recordo. No me'n recordo com. Jo recordo que era almenys similar. Sí, era similar, però potser era com invers o d'alguna forma. Bueno, volia ficar una imatge d'en Sauron aquí. Mireu-lo.
Aquí està forjant l'anell, però bueno, la panxa aquesta és la que té. Per la gent que ens estigui veient i no només escoltant, que vaig anar a ficar una imatge d'en Sauron de les pel·lis. Sí. A mi m'agrada bastant aquesta estètica, no mentiré. Sí. És guai. És maligna, és el mal. Punxes, ja, moltes punxes, és dolent. Si porta més de 10 o 15 punxes a sobre és que s'ha tornat dolent. Sí, exacte. A mi em passa una cosa amb les pel·lis, que és que a mi, clar, suposo com que em vaig llegir els llibres abans, no ho vaig interpretar així. Però molta gent interpreta, gent que no s'ha llegit els llibres, que Sauron és l'ull. Clar, jo ho he sentit bastant, com que hi ha molta gent que diu en Sauron a les pel·lis és l'ull. I jo mai ho he vist, o sigui, ni veient les pel·lis és com que ho diguin, saps? Com a tal. És l'ull de Sauron perquè és com... O sigui, clar, en teoria els llibres és com més metafòric. Bueno, de fet, ja ho vam parlar a l'anterior podcast, que l'ull de Sauron és com una espècie de metàfora de com la vigilància d'en Sauron. Sí. Però o sigui, a la pel·li és un ull físic, però no és o sigui, no queda tant, no diuen que sigui en Sauron com a tal. No. Això jo el veig com una càmera de vigilància i... Sí, una càmera de vigilància molt gran. Però sí que és com tu veus i és com... Sí, jo donava per entès que en Sauron seguia amb aquesta armadura. Sí, potser s'havia fet una nova, no? Perquè aquí però potser s'havia fet una nova armadura i estava tancat a la torre i ja està. I seguia allà. Sí. Com no estava fent res perquè encara estava debilitat i no tenia l'anell, però que d'alguna forma que no era l'ull. A mi sí que el primer cop que vaig llegir els llibres em va com... No sé, sorprendre que en Sauron no sortís físicament o que no anessin a matar-lo i jo com que tenia entès que anava entenent llegint els llibres que en Sauron estava allà dins de la torre i que un cop destrossat l'anell haurien d'anar com a matar-lo a ell. Tu vas entendre això, Anna? Sí. Llavors també em va semblar com que m'esperava com una gran batalla més gran, però i al final vaig trobar que no. Sí que amb el temps d'anar tornant a consumir la història, com que m'ha quedat més clar, però sí, com amb el primer contacte em va semblar estrany. No sé, jo no ho vaig... No recordo la veritat, però a mi no em sona com tenir aquesta sensació. Suposo que com que ho vaig intercalar amb les pel·lis, doncs ja com donava més per... Com que simplement és una amenaça, com això és el que estàvem dient al principi. Sí. Que no és tan present com a tal, sinó que és quasi mental. Sí. O sigui, sí. També em sembla interessant que sigui una amenaça no física, però sí que present, que hi hagi aquesta estratègia i tal que hem mencionat, que podem veure en Sauron, això, aliança amb en Saruman i llavors manipulant en Denethor. No sé, no se m'acudeix cap altra història que tingui com un mal no tangible i penso que és interessant. Pues la veritat és que sí. Clar, o sigui, en les altres pel·lis on el mal no és tangible no és un mal com a tal, sinó que són pel·lícules de catàstrofes naturals, doncs és la catàstrofe natural, saps? Però aquí si no és
concepte com la natura en si, però tampoc és una criatura física que es va enfrontar físicament amb els seus enemics, sí, com amb els protagonistes. I llavors sí que és curiós, que no... I a la vegada com té el seu punt, perquè hi ha molts enemics, o sigui, hi ha en Saruman i hi ha tots els milers d'orcs, i hi ha com, ja sé, hi ha l'aranya i altres criatures, però sí que és curiós que mai realment acabin enfrontant-se amb el Big Bad de la saga. I això, estic molt content que hi havia aquella idea amb les pel·lícules de que a la Porta Negra sortís en Sauron. Ho anava a comentar. Sí. Ho anava a comentar. Sí. Que hauria quedat força estrany, tenint en compte tot això que hem dit, que de sobte sortís. Com que trencaríem tot això que hem dit. Sí, però a la vegada és que a mi tinc una opinió, la meva opinió potser és polèmica, però jo ho entendria si ho haguéssim fet. Perquè a part, a l'escena on se suposa que havia de sortir és l'escena de l'Aragorn quan apareix un troll gegant i es queda com molt impactat i va lluitar contra ell. Que és quan ja a la batalla final, davant de la Porta Negra, pues, jo ho dic perquè aquesta escena està muntada de tal forma que el troll ha de ser com molt impactant, com lluitar contra el troll és algo decisiu. És muntada com visualment i el muntatge, el ritme, la música donen una sensació de que és algo molt més important del que realment és després, saps? O sigui, perquè és un troll, és molt gran i fa molta por i tal, però com que, no sé, com que em donava la sensació, sempre que veig aquesta escena és com aquí no és per tant, saps? Com l'enfrontament amb el troll realment no és per tant. Sí. Però té sentit si saps que en aquella escena, en comptes del troll, hauria d'estar Sauron. Sí. Llavors sí que hauria entès si haguéssim ficat en Sauron, perquè a la vegada també hagués fet el paral·lelisme amb l'escena final, amb l'escena del principi de la batalla de l'Última Aliança, amb l'Isildur i el... Sí. Sempre em surt Isildur i no em surt el pare. L'Elendil. Elendil. És veritat. Pues això, com que té, quan surt al principi també té com aquesta presència i llavors lluita contra els dos avantpassats de l'Aragorn, llavors com aquest paral·lelisme és que bé, jo crec, però òbviament per fidelitat als llibres està bé que no ho facin. Però a la vegada ho entenc, perquè com cinematogràficament no hagués quedat tan malament. Crec, personalment, és la meva opinió. Sí. Ja està, no sé. Algú més ha comentat, ells? No sé, crec que ja hem arribat al... Jo diria que no, l'escaleta ja acaba aquí. Jo, podria afegir... aquí fica que... podria afegir com que em sembla un personatge... O sigui, podem fer un comentari sobre el personatge, no? Sí. En general, així que pensem... Sí, per anar tancant ja. Que és un personatge com molt curiós perquè, clar, és el que dèiem, al principi té com personalitat i interactua i després queda més etèric, però em sembla com un personatge curiós i que al final, d'alguna forma, clar, es crea l'anell com per una espècie de salvaguarda del seu poder, com per acumular l'anell tot en un lloc, i al final li acaba sortint malament. De fet, tots els seus plans acaben sortint malament. Sí, tot li acaba sortint malament. Perquè és com, vaig a corrompre en Celebrimbor perquè em faci uns anells, però no aconsegueixo que me'ls faci tots, no aconsegueixo que me'ls doni. Vaig a... O sigui,
el capturen i es deixa capturar, de fet. O sigui, vaig a Númenor per corrompre'ls, però m'acaben destruint el cos. La Guerra d'Aliança també, de l'última aliança li surt malament, en plan, no pot ni recuperar-se com per guanyar aquesta guerra. L'expulsen de Dol Guldur, comença a remuntar una mica, en plan, vinga, va, ho té ja quasi, i és destruït perquè va perdre l'anell, o sigui, perquè li van treure l'anell, i clar, va posar massa esperances en el seu propi anell i l'anell, i li va acabar sortint malament. O sigui, bueno, suposo que d'alguna forma ell confiava en que l'anell no arribaria a ser tan xungo, no? En plan, no, al revés. Confiaven que l'anell era tan xungo que no arribarien a destruir-lo. Que ningú tindria la força com per destruir-lo. Que al final en realitat ningú té la força. O sigui, simplement com pura casualitat. És l'eucatàstrofe aquesta de Tolkien. Que és aquestes casualitats no tan casuals que fa que es pugui destruir, però va confiar massa en la seva pròpia creació i al final és això. Bueno, no sé. És un tema del que algun dia anem de parlar més i dedicar-li un programa i tal, però a Tolkien sembla com la creativitat i la creativitat connectada a una gran ambició sempre sembla com que sigui cosa dels dolents o coses que hagin d'acabar per força malament. Per exemple, amb en Sauron, de tot el que has dit, o també amb els Silmarils. Sí, que és veritat, ho hem de parlar. Algun dia un programa passo aquí una altra cop. Ja ho diem, així com promesa de futur. Un programa serà parlar sobre aquest tema en concret. Sobre com la creativitat, a vegades sembla que la creativitat en Tolkien vagi lligada al mal. Bueno, creativitat i ambició, com vagin lligades i d'alguna forma acabi portant al mal. Però sí. No sé, segueix comentant, perdó, que t'he interromput. No sé, en Sauron com que m'agrada molt el costat més manipulador que veiem al Silmarillion i també això, aquest costat més creatiu i de l'ambició i de com a través de la creativitat pot manipular les altres races i bàsicament a través d'això complir els seus plans. I també com que això, el Silmarillion, quan el veiem ell sol, com que veiem que vol allunyar-se del que volia Morgoth, que té uns ideals molt diferents, però com que a poc, potser a través de totes aquestes derrotes, quan l'acabem veient al Senyor dels Anells, potser el podem veure com en Morgoth, amb els mateixos ideals o governar sobre tota la Terra Mitjana o destruir-la, potser a través de voler-la governar estar-la destruint. Sembla com que els ideals que té al principi com que a poc van caient i potser podem considerar que és com una màscara que li cau i al final acaba sent com va començar sota el poder d'en Morgoth. Totalment, sí. Sí, com que al final és el que està dient dels plans, no? Com que al final acaba tornant sempre el mateix, com res li surt bé al final. Sempre torna el mateix i al final pues, acaba sent igual que el seu predecessor. Bueno, el seu jefe. Sí, no sé. Pues res, no sé. Ja estaria, no? Ja tenim. Ha sigut un programa bastant diferent a l'anterior. Sí.
Però bueno, espero que a la gent que ens diguis. Perquè aquesta potser és la idea de programes variats. A l'altre vam comentar una pel·lícula, aquí hem parlat més d'un personatge i de bé com evoluciona i les seves diferents facetes al llarg de la llegenda o de l'univers de Tolkien. Sí, no. Sí, intentarem anar fent aquest tipus de variacions com que vam dir al principi, és un podcast on parlem de l'obra en Tolkien i les adaptacions de tot aquest univers que va crear als mitjans, per tant, que no ens restringirem només a les pel·lis. Sí. I bueno, que estava dient que espero que us hagi agradat a la gent que ens escolti, si ens escolta algú. Que no sé, ens agrada parlar d'aquest tema i espero que la gent li agradi escoltar-nos. I això, no sé. Ja estaria, no? Sí. Ens veiem el mes que ve amb alguna altra cosa de Tolkien, ja veurem què serà. Sorpresa. Sembla que l'Ordi Oliu ens vol fora ja. I bueno, paguem les nostres begudes i marxem cap a casa. Bona nit. Bona nit.